avui una cosa nova. Avui us volem parlar d'un element afegès de tota la vida, que era un element primordial de les finques, que era el tema aigua. Normalment, abans no hi havia aigua corrent, per tant cadascú s'havia de buscar la vida com acumulava aigua. El més comú era tindre una bassa, com aquesta, i l'aigua podia vindre de mina, de pluja o de font. Concretament avui us volem presentar una bassa històrica del barri de Vallvidrera, que és la bassa de la finca de Can Pujades. Salva, ens pots explicar una mica d'on ve aquesta bassa? Clar, aquesta bassa era la bassa de rec de la masia de Can Pujades. I l'aigua la recollia no de cap mina en principi, perquè no s'ha trobat, sinó de que recull del camí. Un parell de basses de decantació petites fan que l'aigua que ells aquí era neta. A partir d'aquí, per gravetat, tots els bancals queden avall i hi havia hort i hi havia el viver municipal. En Salvador Ferran, que no us l'he presentat, és membre fundador del grup de consum de Can Pujades. I també tenim el Josep Garcia, expert en naturalització precisament de basses, perquè no oblidem que estem a un parc natural, i si no ho estiguéssim és igual, un hort és un sistema natural per si mateix, i per tant, que la bassa tingui una funció ecològica també és molt important, no? És superimportant. La bassa serà el que nosaltres vulguem, però també serà el que vulguin els animals, perquè el que es vol fer amb aquesta bassa és recuperar part d'aquella biodiversitat que hi havia abans i que pogués ha perdut una mica. Fruit també de la pèrdua de basses. No? Creus que podem amb aquesta bassa naturalitzar-la? Som capaços? Som capaços, amb l'ajuda, això també ho he de dir, de les plantes que ficarem, perquè així aquí s'ha de complementar tot. En aquest moment no hi ha cap planta. En aquest moment no hi ha cap planta i això avui en dia és un hotel per mosquits. Aquí tenim un problema, perquè si tenim mosquits, els veïns es queixaran. Per tant, això ho podem evitar? I això ho evitarem. I per evitar-ho, el que hem d'aconseguir, i ho farem amb el Salva i a tots els companys que vinguin i vulguin, és fer-ho d'una manera molt senzilla, que és nosaltres l'únic que hem de fer és ajudar la natura. És una petita empenta i la natura s'ha d'equilibrar i l'equilibrarem, farem un ecosistema aquàtic equilibrat amb plantes, en el qual hi haurà una aportació d'oxigen, hi haurà també una eliminació d'excés de nutrients, tot el que no sigui bo, doncs ells mateixos s'aniran equilibrant i s'anirà estructurant un ecosistema que després convidarà. Quin tipus de plantes? Això és secret del S'està cuiner. guardant la receta del xef. Este és el secret. Ho explicarem. Però el que és important... Evidentment, estem parlant de plantes aquàtiques. Plantes aquàtiques. I l'important és que la nostra actuació ha de ser una actuació molt discreta. Nosaltres ajudem, però després no és una bassa... I per qui vegi el vídeo, suposo que hem d'insistir que és bàsic no tirar peixos per combatre els mosquits. Això és el que anava a dir. No és una bassa perquè la gent hi tiri fauna. Perquè aleshores sinó el que hem de fer és crear unes condicions adequades perquè la fauna, de manera que ella per si mateixa, doncs vingui aquí. És a dir, convidarem a que vingui i la fauna decidirà si deu. Bueno, vas en cotxes, no? Quina fauna? Jo et volia preguntar, quins hostes podíem tenir aquí, amb aquest ambient mediterrani? Això és molt curiós, molt interessant, perquè el moment que hi hagi una bassa nova, amb la seva vegetació ja ben formada i estructurada, doncs hi ha una successió dels animals que vindran, no venen per casualitat. Hi ha uns primers animals que són els fundadors, els primers que venen, que són aquells que volen, insectes voladors, però que també poden viure a l'aigua, barquers, per exemple, que ja n'hi ha algun, doncs aquests vindran aquí, que també hi ha molts animals que vindran que t'indicaran, són indicadors de si l'aigua és de bona qualitat o no, això ho sabrem ràpid. I a partir, si hi ha insectes, doncs això també és un restaurant, estem creant un restaurant perquè vinguin aquí a menjar totes les animals. Poden ser ocells, poden ser amfibis... De fet, ja hem vist, fa un moment ha vingut una cuareta i una organeta aquí a agafar algun volador. Imagineu si això hi ha un esclat de vida, doncs afavorirem que hi hagi molta més presència. Però ha de ser una presència que per si mateixa es vingui espontània. Vindran de manera espontània. No val que nosaltres agafem, em fa gràcia que hi hagi aquest animalet i el col·loqui. No, això no val. Això prohibit, ni tortugues ni peixos. Serà ni res, ni granotes, res. Ni granotes, han de vindre elles, Serà fauna espontània, perquè és la manera nosaltres creem l'ecosistema i la fauna autòctona colonitza l'espai. No és el mateix dir que aquí hi ha unes granotes perquè nosaltres les hem col·locat, bueno, és maco, sí,
diré que no és maco, que dir que hi ha granotes gràcies a que l'ecosistema s'ha equilibrat i elles han triat de venir. La diferència jo crec que és cabdal, no? És ells que trien de venir. Vale? Si ells venen aquí, estaran bé i això farà que la comunitat vagi a poc a poc incrementant. I l'important per tots i per als que miren, l'important és la paciència. Aquí estem al Pantà de Vallvidrera. El Pantà de Vallvidrera, aquest any que ha sigut un any superplujós, aquest any s'ha hagut de buidar. I per què s'ha hagut de buidar? Doncs per la presència d'animals exòtics, com tortugues, cranc americà, el peix aquest asiàtic, que tu te'n recordes com se diu? Ara no me'n recordo com se diu, no ens en recordem com es diu. I sobretot molts carpins. És un tema interessant, no, Josep? Perquè potser per això són importants les basses petites, no? És un tema interessant perquè, de fet, fa temps que penso en això. Aquest problema que ara estem parlant de gran actualitat és el problema de tota la vida. Tota la vida estem parlant d'això i sembla que no hem après. S'ha fet molta conscienciació ambiental, les problemàtiques d'animals exòtics que deixen anar, i aquest problema ens ho tornem a trobar i tornem a trobar-ho com la gran notícia, amb la qual sembla que és un clàssic i no hem avançat. Llavors és un problema. La gent no ho fa per malícia, per maldat. Estem parlant de la gent que té una tortuga i la ve a deixar al pantà per 1000 motius, o un peixet de peixera, no? Fan amb tota la bonança, no? I tota la bona fe, doncs, deixar anar un ésser viu a un espai en el qual consideren que estarà millor. Però això té unes conseqüències dràstiques, molt negatives per l'altra fauna que ja ha decidit per si mateixa viure aquí, no? Llavors hi ha una incompatibilitat i està provocant una esquilmació important de fauna. És molt difícil controlar un espai com el pantà. Potser per això són importants basses com la de Can Pujada, llavors, és més fàcil el control. Exacte, aquestes petites basses, que no estem inventant res nou, aquestes basses ja existien, ja hi eren, no? I hi ha hagut una pèrdua. I ara aquesta recuperació de l'antic doncs, no és per un element de nostàlgia, sinó perquè és un element necessari, ha estat sempre en conjugació, no? La vida de la fauna autòctona que vivia a les basses i amb les basses per si mateixes. I això és batallar. A més, d'una forma sostenible amb els habitants de la muntanya, no? Que era la bassa de més, que a més aprofitava aigua, no? I a més tot plegat, no? Una convivència esplèndida. Tot està inventat. Tot està inventat. Ara sí, estem recuperant algo que ja hi era, però ho hem de fer des de la prudència. No és recuperar simplement d'una manera estètica o filosòfica un pensament idíl·lic, sinó perquè hi ha una necessitat que es provoca amb això de manera indirecta i no directa, és que la fauna torni a triar aquells espais que antigament ja hi vivien, torni a recuperar la fauna per si mateixa. És a dir, nosaltres no hem de recuperar per tocar una espècie o una altra. Estem parlant de fauna que com que aquest canal hi ha molt tema d'horts i d'agroecologia, estem parlant que és fauna que ens ajuda. És a dir, és molt beneficiosa perquè menja insectes, perquè no cal usar químics, és a dir, és un win-win d'aquests que ara diuen els moderns. Sí, és el fet d'anar a l'hort, al pagès, i no estar amb molèsties constants perquè ja té mosquits. Una tonteria, per què? Perquè una bassa ben estructurada i amb una població adequada, que ella mateixa s'ha anat fent... No hi ha mosquits, a més genera granotes que mengen altres enemics de l'hort, com els llimacs, com els pugons, com de tot. Ara, en aquelles basses que si aquí és problemàtic, en una bassa més petita, més domèstica, si tu provoques aquest problema a petita escala d'introduir espècies forànies que elles no han triat i tu estàs triant de qui visquin allà, el que estàs provocant és que hi hagi un confrontament entre les espècies que han triat i la que tu has deixat anar, que pot acabar amb l'eliminació de l'espècie autòctona, que és el beneficiosa per nosaltres, i ocupada per una espècie que